Bé, avui la roda de premsa, lògicament, va per un dels temes més importants, o el tema cabdal d'esta legislatura, que va ser el tema del finançament autonòmic. Des del bloc hem de dir que hem de ser molt crítics tal com s'ha portat tot el procés. No compartim unes normes que venen de l'Estat, que no són les nostres, que estableixen un sistema de repartiment que es basa en aquesta mentira que tantes vegades hem sentit, que diu que el repartiment no es basa i les cotitzacions no es basen en les persones, es basen en les persones i no en els territoris. Això és una forma d'anul·lar els territoris. Per a nosaltres, per al Bloc, un partit nacionalista, pensem que l'entitat territorial ha d'estar considerada també a l'hora de les seues contribucions, però també en el que respecte a aquells diners, a aquells fons de l'Estat els quals rep. Per tant, dins d'una postura crítica o molt crítica en el sistema de finançament actual, dins d'una postura també més crítica encara en l'actuació del Partit Popular, un partit que no sap allò que vol en finançament, un partit que, si busquem la hemeroteca, ha anat variant progressivament les quantitats aquelles que demanava, partint d'uns inicis d'uns 500 milions, que demanaven 500 milions, després passem a 800, després anem a 1.000, ara estem en els 2.400, això denota una absència total de criteris. Una absència total de criteris, i així es va. I així es va. Sempre a rastres del que passa a les altres comunitats. Nosaltres pensem que cal ser més seriosos, cal ser molt més seriosos, i per tant, des del bloc, des d'una postura crítica totalment, des del bloc i Compromís, des d'una postura totalment crítica envers el sistema actual de finançament, més crítica, com he dit, encara en l'actuació del nostre govern, farem també un exercici de responsabilitats, no parlar d'allò que seria el nostre sistema de finançament, un sistema de finançament en el qual s'han de tindre en compte, com dic, les aportacions territorials, les balances fiscals. Ha de ser una base per al càlcul precisament d'aquest sistema de finançament, cosa que no es contempla avui. I recordem que nosaltres tenim un dèficit fiscal que va a parar a comunitats autònomes que tenen un producte interior brut d'una renda per càpita superior a la nostra. I això és denunciable, totalment denunciable. No obstant això, no anem a parlar del nostre sistema, de lo que seria el nostre sistema, sinó anem a parlar, com he dit, de fer un exercici de responsabilitat i valorar la situació actual en funció també, diguem, d'una estimació possibilista, des objectius possibilistes. Seria molt fàcil per a nosaltres dir anar als màxims, anar a la nostra proposta, anar a un concert econòmic i diguem, tancar-nos ahir. No és el que anem a fer. Anem a valorar la situació actual i, per tant, com he dit, dins d'una situació responsable, analitzant allò que dins del sistema de finançament actual, que no és el nostre, es pot pertocar, o es hauria de pertocar. Bé, des del bloc considerem que estem en el debat més important de l'any, perquè darrere de la finançació autonòmica se troben els hospitals, se troben les carreteres, se troba l'aplicació de la llei de dependència, se troba la superació dels barracons a les escoles, i en definitiva se troba el nostre benestar, el benestar dels pobles valencians. El bloc ha tingut una actitud molt responsable de lluny en tot aquest procés. Demanarem a l'inici una comissió valenciana a les Corts Valencianes per a demanar una posició per a aquest marc de negociació. No va ser, el PP i el PSOE no la volgueren. És cert que l'Estatut d'Autonomia Valencià no contempla cap element per a precisar una postura valenciana en aquest sentit, és a dir, hi ha un buit important, i nosaltres hem reclamat una posició valenciana en la defensa dels interessos valencians en matèria de financiació. Com ha dit molt bé Josep Maria Panyella, les nostres fites són buscar un model en clau federal, en clau de concert econòmic, que tingui en compte les balances fiscals, però davant la conjuntura concreta que se'ns presenta per l'oferta, per la proposta del govern central, hem de dir que, primer, que el govern del Partit Popular, el govern de Francisco Camps, ha fracassat totalment. No ha tingut, com li ho he assenyalat en moltes actuacions en les Corts Valencianes, una posició activa. Ha fet deixadesa dels interessos del poble valencià. I ara ens preocupa que el Partit Popular tinguera una pretensió de defensar més els plantejaments del Partit Popular de lo que diu el seu jefe Mariano Rajoy que defensa dels interessos valencians en este marc negociador. En aquest sentit, el bloc diu que s'ha de complir el principi d'igualtat consagrat en la Constitució. I si, tenint en compte
que s'estan parlant d'unes quantitats per als mitjans de comunicació que aproximen a algunes comunitats autònomes unes quantitats importants, el que no podem consentir com a bloc és quedar-nos relegats altra vegada en aquest model de financiació. Per tant, li exigim al Partit Popular que tingui en compte les necessitats del nostre poble i no les necessitats o les urgències de Mariano Rajoy, que per molt mal que estigui en tots els casos que té damunt s'ha de defensar els interessos valencians, i en aquest sentit nosaltres, com que teníem informació, hem actuat de forma rigorosa, sabent que la xifra que podia eixir del model era de 2.400 milions d'euros, que això és el que ens aproximaria al principi d'igualtat i a la mitjana del model. Zapatero no pot condenar al poble valencià a les xifres d'habitants del 2007 sense contemplar els 11.000 milions extres que ha posat damunt la taula el govern central, perquè això suposa que amb aquestes xifres que n'hi ha damunt la taula els valencians i les valencianes eixiríem altra vegada perjudicats. Tindríem una financiació extra per càpita de 245 euros per habitant, quan altres comunitats autònomes amb el mateix model se'n van a 500 euros de mitjana. És a dir, se'ns penalitza d'una forma brutal per la incapacitat d'un govern. També ens preocupa que el líder de l'oposició, el senyor Alarte, accepte sense cap postura reivindicativa el que ha assenyalat el govern central, el que ha assenyalat Zapatero. Això és una injustícia. No es pot penalitzar el poble valencià, i per al bloc exigirem i reclamarem al conseller Camps, que és el que negocia en nom del PP, que pense més en el seu poble, que pense més en el poble valencià i no tant en el Partit Popular, perquè no ens podem quedar fora de la mínima, de la mitjana, i per tant nosaltres exigirem el principi d'igualtat i com a mínim exigirem que aquesta financiació que està damunt la taula contemple com a mínim una financiació de 2.400 milions d'euros i no els 1.200 milions d'euros extres que està anunciant el govern central i que, per cert, pren com a base l'informe de l'IBEI. És a dir, hem tingut un govern dèbil, el govern valencià, un govern que negocia malament, un govern que no sap on va, i per tant el govern central se n'ha aprofitat de la debilitat del govern valencià. I en aquest sentit el bloc demana fortalesa, ambició, que respecte al principi constitucional i damunt la proposta que hi ha damunt la taula un mínim de 2.400 milions d'euros per estar en la mitjana espanyola, quan hem de recordar, i amb això acabé, que per les polítiques del Partit Popular el poble valencià està al 92% de renda mitjana a Espanya, i en compte de rebre en principi d'igualtat haurien de rebre més, estar per damunt de la mitjana, perquè el nostre benestar és inferior al d'altres comunitats autònomes.